Molt bé, doncs eh, estem aquí per, per valorar una mica els, els 100 dies que portem eh, aquí dintre d'aquesta casa l'Ajuntament de Barcelona. Però prèviament volíem fer... Eh, volíem denunciar i dir que de nou es va, ahir es va produir un feminicidi, l'assassinat d'una dona a València i per tant nosaltres volem denunciar-ho i deixar palès que en el dia d'avui per nosaltres eh, és un dia excepcional de manifestar que aquest feminicidi és un resultat més de la, de, del patriarcat, del, del patriarcat que impera en el capitalisme i que, i que el feminicidi és la, la punta de l'iceberg de tota la problemàtica de violència de gènere eh, consentida perquè no es viu com una excepcionalitat i perquè les polítiques que l'acompanyen no són polítiques que aturin tota aquesta xacra que tenim en aquesta societat. Eh, a partir d'aquí vam entrar una proposta d'aturar una proposta de la coordinadora obrera sindical d'aturar durant 5 minuts Eh, els autobusos de Barcelona, encara no s'ha rebut resposta i esperem que sigui un inici amb, amb més mesures que es contemplaran per tal de començar a viure els feminicidis a la ciutat de Barcelona com una absoluta excepcionalitat i que la gent tingui present que és una feina de tots però eh, també i, i en primer lloc de les institucions per tal de posar les mides eh, perquè no torni a passar. No només els feminicidis, sinó tot, tipus de violència de gènere i, i el, el patriarcat en aquesta societat. Mm, vale, doncs comencem ja a fer la valoració, una valoració de 100 dies amb el que eh, nosaltres ho titulem com 100, dies, 100 dies de moltes ja. esperances, eh, el, el, problema i, i els 30 anys de govern neoliberal que imparava la ciutat i que, bueno, o 30, quasi 40 anys, eh, que no seria tan senzill. Eh, és un model on governa els lobbies empresarials eh, i que, les, evidentment, les grans fortunes eh, tenen un pes importantíssim. A partir d'aquí, eh, la, la gran eh, empresa que que es va començar a entrar en el consistori per part de Barcelona en Comú i d'altres forces, evidentment, com la CUP, que apostaven per una ruptura, eh, bueno, nosaltres volem fer valoració de tot això perquè una mica hi ha hagut de tot i evidentment es, pot es poden reconduir moltes coses. Eh, a partir d'aquí, ja abans de començar la, la, la legislatura, abans del ple d'investidura, eh, i si recordem, hi havia una vaga de, de treballadors de telefònica, eh, una, uns treballadors de les subcontractes de telefònica, que era una, un, una vaga molt emblemàtica, en quant que és una, un, un conjunt de treballadors i treballadores que simbolitzen la gran precarietat que viuen les empreses subcontractades eh, a, a Catalunya i arreu dels països catalans. Eh, aquesta vaga que durava tres mesos va provocar que es va signar el compromís de les escales conforme que els municipis que entressin a governar o que entressin als el, ajuntaments lluitarien per tal de no eh, renovar Eh, els contractes amb telefònica fins que no acabés aquesta precarietat i assumissin les condici unes condicions dignes perquè, per, aquest col·lectiu de treballadors i, de, i treballadores. En aquest sentit, ja prèvia a la legislatura, Barcelona en Comú va recolzar la signatura que va fer Javier Trias per la continuïtat fins al 2026 del Mobile World Congress i on Telefònica evidentment és una de les empreses que hi participen, per nosaltres va ser una vulneració del compromís de les escales. I després la, la renovació que, que, que va fer amb Telefònica de sis mesos. Això es pot reconduir, evidentment, el, el col·lectiu del compromís de les escales encara es reuneix i en concret ahir va haver una reunió, per tant nosaltres fem la crida perquè eh, aquest compromís es mantingui en ferm, es recondueixi i aquí a Barcelona es mantingui en ferm per tal de lluitar contra la precarietat. Eh, també, evidentment, nosaltres ens trobem aquí a l'Ajuntament amb grans col·lectius que depenen de, del consistori i que tenen una gran precarietat, ben viure, eh, la lluita dels treballadors del, i treballadores del Liceu, de l'Auditori, com també es va denunciar aquí mateix la precarització que tenen els, els companys de Parcs i Jardins, i eh, va ser també una, una oportunitat perduda el fet de, de treure a concurs eh, la, la contracta als treballadors de, de BTV que, que va sortir a finals de juliol i que eh, no s'ha perdut l'oportunitat de remunicipalitzar. En aquest sentit, nosaltres lluitarem perquè, en primer lloc, totes aquestes contractes que surten a concurs o que té la intenció de sortir a concurs, ara en tenim de noves, que, de les que es parlarà la setmana que ve a les comissions, eh, tinguin l'oportunitat al govern municipal de tirar enrere i remunicipalitzar o, com a mida, eh, bueno, preventiva per ara sigui entrin a les, a les empreses mercantils, societats anònimes que depenen directament de l'Ajuntament. Bé, també cronològicament va, va haver-hi el ple del Cartipàs. En el ple del Cartipàs és on s'aproven els assessors, bé, el nombre d'assessors, els sous dels assessors i també els sous dels regidors i regidores de, del consistori. Aquí vam poder veure una de les cares més obscures de la majoria de grups del consistori, no? la lluita per mantenir un estatus quo i aferrar-se a les cadires i a uns sous desorbitats d'entre 4.000 i 6.000 euros, quan la majoria social de la ciutat en moltíssimes ocasions no arriba als 1.000 euros mensuals i, i d'aquí vam celebrar no, que hi hagués una, una proposta de Barcelona en comú per tal d'intentar rebaixar aquests sous amb sous que siguessin els que corresponen no, una mica a la majoria social d'aquesta ciutat. Tampoc és la proposta que fèiem des de, des de la CUP Cap Girem, però tanmateix creiem que ja era un avenç intentar reduir-los ni que fos amb la, amb la proposta de, del govern no, de Barcelona en Comú. Paral·lelament, també en aquest ple s'estaven anomenant els diferents gerents de les àrees de, de treball d'aquí de l'Ajuntament i aquí sí que ens mostrem decebuts, d'una banda pel procediment que es va realitzar, no? una de les reivindicacions històriques de les treballadores d'aquest ajuntament és el fet de poder accedir a aquestes places, tant que són les persones que treballen dia a dia en aquestes àrees de treball, però tanmateix una vegada més es va fer una política continuïsta en tant que es van posar a dit aquestes persones sense que hi hagués ni tan sols un concurs intern perquè les treballadores poguessin accedir a aquests llocs de treball alhora també la mateixa desagradable sorpresa vam tenir quan vam comprovar no, que s'havia col·locat com a cap de la Guàrdia Urbana Evelio Vázquez, una persona relacionada amb el cas del 4F i que va fer unes declaracions dient que el, cas de, dels 4F era un cas ni net, era un cas on no hi, havia cap, no hi havia hagut cap problema ni jurídic ni de versions i per tant denunciem no, que aquest sigui actualment encara el cap de la Guàrdia Urbana i de la mateixa manera que el gerent municipal, no, el Jordi Martí, una persona que neix, de, neix i desenvolupa una política des de l'any 92 pel que fa a la marca Barcelona i que ens porta a la situació actual que tenim a la ciutat. No? Per tant creiem que una vegada més en aquest sentit s'ha fet una política continuïsta. nosaltres la volem denunciar. Creiem que era una oportunitat per poder realitzar canvis reals a l'hora de fer les coses també metodològiques i que aquesta oportunitat no s'ha no a complert. esperem que puguin haver-hi canvis en un futur. Eh, vale doncs eh... Bueno, després eh, vam, vam, viure la petició d'alguns grups com bueno, PSC, eh, inclús Esquerra Republicana, de la proposta de celebrar un plenari extraordinari sobre els Jocs Olímpics. Nosaltres celebrem que Barcelona Comú s'hagués manifestat eh, dient que això no és una prioritat per a la ciutat, uns Jocs Olímpics que en principi s'han de celebrar l'any 2026, i que evidentment tant Barcelona en Comú com la pròpia CUP consideràvem que eren prioritaris un pla d'emergència a la ciutat eh, donada les xifres que es van donar durant tota la campanya i que, i que bueno, d'alguna manera eren eh, la realitat que en aquests moments tenia la ciutat de Barcelona. Els Jocs Olímpics no és en cap cas una prioritat. Eh, aquestes forces van provocar un plenari extraordinari i també es va celebrar un plenari extraordinari sobre eh, la pobresa i, i, i el turisme. En aquests eh, dos planaris extraordinaris nosaltres considerem que es van fer d'una manera precipitada, eh, no hi ha dades eh, reals, no s'ha fet a l'estudi previ, per tal, bueno, era una mica... Eh, Eh, bueno, representar una mica el contrapunt al plenari extraordinari dels Jocs Olímpics. Nosaltres considerem que la pobresa, sobretot ha de tenir una un una perspectiva de gènere, donada la situació de que recau eh les les xifres de pobresa amb, amb sobretot amb dones i que, eh, bueno, va ser un plenari extraordinari de reafirmacions de voluntats, però que no va anar més enllà. Ehm, ho anem fent així perquè és com ho hem viscut una mica també sí. en el si del grup municipal i creiem que era una oportunitat per expressar-ho d'aquesta manera. Pel que fa després, va haver-hi un ple extraordinari sobre l'adhesió a l'Associació de Municipis per la Independència i la ruptura, del qual la CUP cap en Barcelona també vam ser una de les un dels grups municipals que, que vam demanar que es realitzés. I si vam demanar que es realitzés no era per casualitat, sinó que creiem que era necessari el fet de que hi hagués l'oportunitat en una ciutat com Barcelona i dins del consistori de dur a terme un debat real sobre el que suposa la independència. Creiem que era una oportunitat que una vegada més ha estat desaprofitada i creiem que era necessari donar al debat que estava venti fora de la institució que aquest debat es pogués traslladar aquí. Aleshores creiem que era un moment per parlar sobre memòria històrica, era un moment per parlar sobre la recuperació no? de, de totes aquelles lluitadores no? que, que ens han precedit, era un moment també per parlar de la simbologia feixista que encara inunda els nostres carrers, era un moment en definitiva per dotar de contingut allò que entenem que és la independència i poder tenir un debat real sobre què volem que sigui aquesta ruptura amb el règim de, del 78. Per tant, creiem que va ser una una oportunitat que no, que no es va aprofitar. es va vetar per temes burocràtics quan després Secretaria general mateix ens ha dit que la manera de fer-ho no havia estat la més, la més correcta en una posterior reunió que havíem realitzat amb ells i per tant creiem que, que es va evitar el debat per una, per una qüestió merament política i això creiem que no pot passar, que qualsevol debat s'ha de poder dur a terme tant dins del consistori com fora i com és, no? com és habitual als carrers de, de la nostra ciutat. Bueno, posteriorment hi han hi han hagut eh, una, un gran... Bueno, han ocupat les pàgines molts dies de, dels diaris sobre el col·lectiu de venda ambulant de la ciutat de Barcelona. Aquestes, bueno, aquest fet, aquesta realitat, eh, l'ha bueno, aprofitat eh, realment molts mitjans de comunicació, és veritat, per erosionar el, el, govern. Eh, nosaltres, en aquest sentit, eh, també veiem que s'ha perdut, perdut una gran oportunitat perquè estem parlant d'un col·lectiu, eh, sobretot de, bueno, de companys senegalesos, però d'altres nacionalitats, que es dediquen a la venda ambulant, a, bueno, a lo que diem economia submergida per tal de sobreviure. Eh, Són veïns i veïnes que porten molts anys a la ciutat de Barcelona i a nosaltres ens va eh, bueno, ens va xocar molt el fet de que es parlés i es criminalitzés eh, i inclús el govern fe, eh, hagués fet mides repressives contra aquest col·lectiu quan alhora s'estava parlant de que Barcelona era la, és la ciutat refugi, la ciutat d'acollida, una ciutat on seran benvinguts, benvinguts, tots aquells eh, que hagin de fugir. Considerem que precisament aquest col·lectiu d'immigrants eh, són gent que ha hagut de marxar, evidentment, dels seus llocs d'origen, eh, ocasionats per tota la política capitalista que eh, d'una manera flagrant eh, s'està portant bueno, viu al, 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 al continent africà, en aquest sentit, molts Eh, també podien haver-se acollit a l'Estatut de Refugiats. Hi ha un discurs molt, de molta confusió en aquest tema eh, i nosaltres estem en un, en un grup de treball per parlar del col·lectiu de manters que vam haver d'abandonar en el moment en què van legitimar totes les accions repressives que van haver-hi fa una setmana i mitja, crec, a la plaça Catalunya. Eh, el, nostre, el nostre discurs en aquest sentit és que s'ha d'afavorir eh, que aquests veïns i veïnes que viuen a la ciutat, que paguen impostos en la mesura que eh, viuen, compren i estan dintre de tots els nostres col·lectius, s'ha ha de facilitar tots aquells, eh, tots, totes aquelles mesures eh, burocràtiques o d'acollida en aquest sentit de, bueno, de papers i de reconeixement a la ciutat de Barcelona i no, aquí, bueno, i no distingir entre el que són eh, refugiats i el que són immigrants econòmics. Eh, en aquest sentit, nosaltres ahir ja vam parlar en, bueno, amb la trobada que va fer l'alcaldessa sobre aquest tema, sobre el tema de la ciutat d'acollida, i en cap cas considerem que els col·lectius s'hagin de diferenciar eh, i uns ser criminalitzats i els altres eh, ser acollits. Mm, considerem també que les, les notícies que crec que han aparegut avui sobre la, la definició, el diagnòstic de la problemàtica per part de la de la tinença de, de drets socials és positiu, han considerat que no hi havia màfies, eh, fet que ja fa mesos que estan dient el col·lectiu de venda ambulant, no són màfies, senzillament és una activitat comercial per tal de sobreviure i que la solució evidentment no passa per la repressió. Això és positiu, llàstima ja que ha arribat una mica tard, però es pot rectificar. Bé, i finalment, a tal de, de reflexió no, de com hem viscut aquesta entrada a l'Ajuntament de Barcelona, volíem expressar la nostra sorpresa per l'elevat eh, l'elevada burocràcia que es viu en el si d'aquest Ajuntament, el desmantellament o l'esmiculament de totes les competències de l'Ajuntament en forma d'institut, empreses, i que no acabem de saber no? i de visualitzar ben bé la magnitud de tot el que es gestiona des de l'Ajuntament o des d'altres ENS. Aleshores també volem mostrar la nostra sorpresa i de fet una mica la indignació de que encara hi ha assessors del mandat anterior que a dia d'avui encara cobren sous de l'Ajuntament de, de Barcelona. Per tant, demanem que això s'aturi immediatament i que es donguin les explicacions pertinents. També volem destacar no, la, la manca de, de resposta a totes les preguntes que hem realitzat per tal de com deia abans, no, tenir una perspectiva general de tot el que es desenvolupa a l'Ajuntament de Barcelona, per exemple, quantes empreses depenen d'aquest Ajuntament, quants serveis reals hi han externalitzats i han gestionats per per empreses privades i a dia d'avui encara no sabem, no, quantes treballadores reals fan que aquesta ciutat funcioni, quantes treballadores amb condicions precàries mitjançant empreses privades doncs, fan que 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 aquesta ciutat, no, doncs tingui vida i desperti cada dia. Així doncs doncs volem mostrar que creiem que s'està perdent una oportunitat de canvi. Que esperem que això varií en els pròxims mesos i una vegada més que nosaltres estarem amb qualsevol política rupturista real que afavoreixi la majoria social. i això no vol dir paraules, Això vol dir fets, però en canvi, tindrem, ens trobarem no, confrontats amb qualsevol política continuista. I així ho seguirem denunciant. Teniu alguna pregunta? Eh, bueno, nosaltres eh, considerem que, primer de tot, evidentment, eh, ampliar el transport a la ciutat de Barcelona és positiu. Una altra cosa és com es fa. Eh, com molt bé sabeu, el tram és un servei privat, eh, no és un servei públic, per tant, nosaltres la primera Eh, bueno, el primer que plantegem a sobre de la taula és que tot servei públic de la ciutat de Barcelona ha de ser de gestió pública. Eh, en aquest sentit, nosaltres és el primer que reivindiquem. El fet d'unificar eh, un, un tram que bueno, no té transport eh, és, bueno, és positiu que s'ampliïn estudis per saber què és millor si fer una unificació amb una, amb, bueno, amb una línia d'autobús que no implicaria eh, unes sobres eh, urbanístiques eh, evidentment molt costoses, suposo, eh, bueno, evidentment, eh, però en tot cas el primer que s'hauria d'encetar és realment eh, la, la gestió del transport públic de Barcelona, que, repeteixo, nosaltres considerem que hauria de ser de gestió pública 100%. I alhora afegir que una vegada més ens assabentem per les notícies, que això no ho hem dit, però ens assabentem per les notícies i a cop de titular de les gestions o dels diferents processos que es desenvolupen des, de, des del govern. I això també entenem que és una manera de fer que, que volem denunciar no? perquè creiem que s'hauria d'avisar els diferents grups municipals d'aquelles propostes i que no sigui mitjançant la premsa que ens acabem assabentant o mitjançant Facebooks o mitjançant, mitjançant Twitters que ens assabentem de les diferents propostes que es duen a terme des, de, des del govern o des d'altres grups polítics. Creiem que que s'està perdent una oportunitat. Mm. És a dir, ens està de saber si ho parlem a nivell emocional, sí, si ho mirem a nivell no polític, estratègic, creiem que que s'està perdent una oportunitat real de transformar la ciutat i de fer polítiques en favor de la majoria social. No sé si vols afegir. Bueno, no, jo vull afegir exemples, com per exemple la moratòria del turisme. Nosaltres estem eh, totalment d'acord amb això. També considerem que per tal de gestionar el turisme a Barcelona, evidentment la primera mesura és aturar-ho, per nosaltres la segona és revertir-ho i gestionar-ho. I la moratòria del turisme, evidentment, en aquest sentit nosaltres hi estem d'acord. Hi ha moltes coses amb les que podríem estar d'acord, però a nivell global eh, em rebeto a el que ha dit la Maria. I afegir també que creiem que creiem que s'està deixant de banda tot el que és la necessitat d'una majoria social mobilitzada al carrer, per tal de desenvolupar polítiques reals rupturistes, que necessiten també de la desobediència, per tal de poder-se dur a terme. Creiem que en algunes ocasions no s'estan escoltant els collectius que en algunes ocasions s'està deixant de banda les demandes reals que estan havent al carrer i això ens preocupa perquè si fos un altre un altre partit el que estigués al govern don seria normal però venint de Barcelona en Comú, no, amb la trajectòria que entenem que té de participació de de les classes populars, doncs en, la, en els seus àmbits del carrer, no, i que és un moviment, doncs que ve molt del carrer, ens preocupa que estigui sent així i esperem que esperem que canvi, que es pugui revertir la situació actual. Eh, sí, sí, us explicaré un fet que bueno, ens va passar ahir, precisament. Eh, nosaltres, per tenir els assessors, els, les companyes que ens acompanyaran durant aquests quatre anys, eh, s'ha fet un procés eh, en el si de, bueno, de totes les companyes que van participar, les trobades populars municip municipalistes, un procés de selecció per tal de de tenir, doncs, d'incorporar-se. És cert que nosaltres hem, hem estat una mica lents, com, com bueno, és la nostra dinàmica habitual, i, i s'incorporaran, doncs, eh, ara d'aquí, bueno, el Jordi ja s'ha incorporat, i, bueno, eh, la sorpresa nostra ha estat que quan hem parlat amb recursos humans per tal de donar ja els noms i les dades de les companyes que s'incorporaran, malgrat que ha sigut molt tard, perquè això molts eh, grups ja els van donar a primers de juliol, ens han dit que no es podien incorporar perquè el nombre d'assessors que ha de tenir a l'Ajuntament són 92 i que en aquests moments estan ocupats. Eh, nosaltres vam preguntar que com és possible si a nosaltres ens corresponen quatre assessors i ens han dit que són encara assessors del mandat anterior eh, que no han marxat. Eh, per tant, eh, fins que no marxin eh, no es poden incorporar els assessors nous. Eh, bueno, immediatament ens vam posar en contacte amb la Secretaria General. Aquest de matí hem de tenir una resposta, però el que està clar és que eh, els nostres, bueno, les nostres companyes s'incorporaran i eh s'incorporaran duna manera ordenada i registrada a l'Ajuntament de Barcelona. Eh, és a dir, que els assessors que encara queden del mandat anterior i que en teoria no haurien de ser-hi i que estan cobrant de diners públics eh, no se sap amb quina funció, hauran de marxar. No teniu més preguntes? Molt bé, gràcies.